Bon dia, som la Gisela Guitart. I la Maria Ten. Actrius, creadores i supervivents del sector cultural. I esteu escoltant Nari Nan! Primer de tot, perdoneu, no és per riure, demanar-vos 1000 disculpes per desaparèixer sense dir ni piu, perquè fa uns quants mesos que vam desaparèixer. Aquí dius que molta gent t'ha preguntat com esteu vives, tal... A mi només la meva germana, la veritat. Jo perquè m'he trobat a gent de cop, no és que em parin pel carrer tampoc, però sí que hi ha hagut algú que m'ha dit «Ei, què? Fareu algun episodi més? Perquè no vam dir ni adeu». Sí. Val. O sigui, en cap cas era la nostra intenció desaparèixer, Però ja sabeu com van les coses en aquest sector, que o no treballes o et venen totes les feines de cop. Doncs ha passat una mica això. Llavors, hem de dir, us comuniquem, que aquest és l'últim episodi de la temporada. De la tercera temporada. Perquè esperem, o tenim la intenció de fer-ne més. Dic que tenim la intenció perquè aquest any n'havíem de fer diversos més i al final doncs, no hem trobat dies on coincidíssim tot l'equip, a més de la sala Siconi, que és la millor sala d'assaig, de gravació, de classes de Barcelona, i òbviament està molt ocupada. Però si voleu la podeu seguir a Instagram també. Aleshores, estareu pensant, on coi són? No? Que és aquest lloc, perquè això no és la Siconi, òbviament. Això és la Gisela, que ha cedit altruistament el seu pis per la gravació d'avui, i qui diu altruistament diu mig obligada, perquè la Maria va dir que el meu pis estaria més endreçat. Així és. I així constatem amb aquesta afirmació que la Maria no hi passa gaire per aquí a casa. Perquè just hem mogut el sofà i han pogut veure tothom aquí que sota el sofà hi havia com 30 pilotes de la meva gata. La Mel. La Mel. Sí, que anirem parlant A d'ella. veure si surt per aquí. A veure si apareix. Aleshores, total, què vam pensar? Ja que gravem en un espai nou, no?, al pis de la Gisela, i que és un episodi per demanar disculpes i per acomiadar la temporada, per què no fer un episodi especial, no? Un episodi de recull de moments. I per això avui us portem 2 convidats superespecials i esperats. Així que... Entrem al càsting. Anem per feina, anem per feina. Som-hi, entrem al càsting. Per una banda, tenim a una dona que sap fer una mica de tot amb el que tingui a veure en el món del vídeo i del so. És creadora audiovisual i fotògrafa especialitzada en fotografia documental. Ha dirigit videoclips i també curtmetratges, com per exemple el curt Avisa quan arribis, en el que també surt la Gisela, en col·laboració amb el New Films, o el curtmetratge I tu com estàs, que resignifica la vulnerabilitat, com ja quan ho he escrit ja sabia que no sabria dir aquesta paraula, com a força transformadora. Sobretot ha tirat endavant projectes que aborden la memòria familiar, la salut emocional, el món rural i els feminismes. És una amant de la muntanya i m'ha dit un ocellet que és la millor jugadora de l'equip de vòlei Sisis. Per altra banda, és que avui tenim 2 convidats molt especials. Avui acceptem un home. Tenim un actor graduat per l'Institut del Teatre, músic, compositor de primera i futur psicòleg, que es defineix a si mateix com amant del saber, ésser humà, cosa. Del saber fer, amant del saber fer. Amant del saber fer, ésser humà, cosa. Segons el seu Twitter. El podeu reconèixer com la veu més sexy de Catalunya, o bé com el creador del Ken desconstruït de les facofes, o com el Gerard de Nari Nan. I ara sí, Irene Margalef i Gerard Bosch, benvinguts! Que entrin! Hola, l'equip de Nari Nan! Mare de Cristo. Bé, doncs avui, com a dia especial, hem pensat de fer això, una mica de recull d'aquesta temporada, sobretot, però també podem tocar capítols de les temporades passades, amb el Gerard i la Irene. La Irene és qui ens munta els vídeos. Gràcies a ella podeu veure'ns en vídeo, veure totes els nostres hetos. Vale? I també veure'ns si els reels d'Instagram... Sí, exacte. Bueno, els reels d'Instagram els monto jo. Els muntes no, tu, jo no monto. Les hores les passo jo, però gràcies a la Irene que ha fet ja les 2 càmeres, ho tenim.
Llavors avui li donem potestat al Gerard per parlar quan vulgui, així que esperem que avui no sigui tímid. Gràcies. Pots dir per una miqueta, a veure, digues alguna cosa? A veure. Hola, un, dos, un, dos, un, dos. Fantàstic. Sí. Va fer És que sóc pendent de tot, jo del fa so, de clar. tècnic mentre fa d'entrevistat Multitasking. també a la vegada. Està fent veure que treballa. 2 per 1, això, avui. Ha anat a la pelo expressament. Li Jo hem només dit, diré avui això. estàs a l'altra banda de la càmera i ha anat a la pelo. Tot controlat. Vaig a relaxar-me una mica i faig... Els cascos, I perquè faig li veieu el l'entrevista. pentinat. Uf, vinga, va. A veure, explica això de les preguntetes, Gisela. Clar, perquè, a veure, no els hi farem la putada de fer-los una entrevista ara de cop, no? Però hem posat aquí preguntetes a dins de la tassa supermona que ens va regalar... Ui! ASMR de com. Com és? Que ens va regalar la germana de la... la germana de la Maria, la Montse, moltes gràcies. I aquí, Montse o Montserrat? Montserrat només per la família. Tu li pots dir Montse. M'acaba d'excloure de la família, estupendo. En plan que tothom, de cara fora de casa, és Montse. Em sembla bé. Dieu-li Montse. Abans de que comencem, m'agradaria comentar una cosa. Això de que investigueu per internet les vides de les persones, ara acabo de sentir les meves carns lo molt incòmode i innecessari que se sent. Perquè jo el Twitter segurament fa com 7 anys que no l'obro. Tens 29 seguidors. Exacte. Aquest és el meu Twitter. I sí, m'agradava molt la filosofia en aquell moment. Suposo que per això ficava aquesta història. Que fort. Quina vergonya, eh? Bueno, això és En sèrio. el que diuen, no? Que el deixar petjada a internet. Ja. Ara ja sé què he de fer aquest vespre quan arribi a casa. Començar a borrar tot. Quina vergonya. Bueno, va. A més, l'hem fet curt. Està no bé, tenies està bé. tantes coses. Gràcies. Tant la Gisela com en Gerard han posat preguntetes Yes. aquí Sí. dins. El Gerard, moltes. I a veure què surt. Ens fa por. Les meves són les més institucionals, burocràtiques, i les de Gerard seran totes les rares que surtin. Val? Jo aviso. Les més profundes. Va, vinga, qui agafa pregunteta? Vinga, Irene, comença. Però com funciona això? O sigui, són preguntes per totes? Per comentar, no? Ai, ai, quins nervis. Nervis. Vale, a veure. Ho havies remenat tu, Gerard? No. O sortiran del Gerard primer. Vale. Quina és una bona lliçó que heu tret de fer aquest podcast? Això és Aquesta és meva, sí. Val, doncs, comença tu, Gerard. No, però l'he fet per escoltar-vos primer i aleshores després pensar jo alguna cosa. L'entrevistador és el Gerard. Hòstia, lliçó. A veure, primer de tot, aprendre a ser podcasters. Perquè Com a quan vam... lliçó. Ara que... o sigui, estàvem com abans de començar a gravar, pensant una mica, amb les temporades que havíem fet, jo pensava, ostres, si diem que escoltin des del principi, si són persones que s'han incorporat en aquesta tercera temporada, us animo a que escolteu la primera temporada perquè les convidades són molt guais, diem coses molt interessants, però no ens jutgeu, per favor, perquè n'hem anat aprenent. O sigui, realment... És un procés, és cert. Molt bé. Jo com a lliçó potser m'enduc el fet de... Mira, la sororitat que hem trobat, perquè és veritat que la Maria i jo vam començar això, idea de la Maria, jo estava en la merda i la Maria va voler fer aquest podcast. Sí, carinyo. Sí. Fa molts anys, això, fa 3 anys així, que em vas portar cap a no sé on, a l'altra punta de Barcelona, a fer una prova pilot, a gravar, i Ens jo estava obligaven a fer-ho perquè ens donessin subvenció. Confessions. Que està molt bé, gràcies per la subvenció. És maco, això, és maco. Total. Ah, i la germana de la Núria Llunell, una de les nostres convidades. Exacte. Salutacions des d'aquí, germana de la Núria Llunell. Si ens escoltes. Val, la qüestió és que estàvem en un moment de dir qui som nosaltres? Ningú. Seguim sent ningú, eh? Però pensàvem, qui confiarà en aquest podcast? No? Qui voldrà venir? Perquè al final nosaltres volíem portar dones del sector i pensàvem, rebrem una de nos, que ja estem acostumades Jo a rebre encara nos. continuo pensant això, eh? Ets tu la que t'atreveixes. Doncs és la meva lliçó. És la teva, és veritat. És la meva lliçó. Sí. La sororitat que hi ha en el sentit de que qualsevol dona del sector a qui hem contactat ens ha respost. La majoria, per no dir, crec que totes, estaven molt in a venir, a parlar, i si no podien venir, ens preguntaven com, voleu que parli amb algú, que us aconsegueixi algú, si us plau, si trobeu una altra data, perquè nosaltres també gravem en dies molt concrets, vull dir que és complicat de coincidir. El nostre missatge és a les nostres convidades, pots aquest dia, a aquesta hora? Que no és com pobres. Està perquè s'han de coordinar 4 a l'espai, és que... Clar, no, és fàcil, complicat. no és fàcil. I llavors hi havia molt de, ostres, aquest no, però l'endemà o el dia abans, i nosaltres, no. Ah, quina llàstima. Però queda guai, queda com, aquesta és la teva oportunitat, en aquesta hora, en aquest dia. És ara o mai. Saps? Està guai. Està bé. Però és veritat, sí.
I sí que ens hem trobat molt en això de que jo li deia a la Maria, va, qui vols? O he pensat que li podem dir no sé qui, i la Maria, però no voldrà venir. Però no voldrà venir aquesta persona, què ha de venir a fer? I llavors s'hi No sap comunicava. qui som. I deien, sí? O deies, que no sé com tu fas, que aconsegueixes que vinguin. I dic, els hi pregunto, però vull dir, realment ha sigut la confiança de poder preguntar. Sí, tu atrevir-te a preguntar i a tenir confiança amb el podcast i a creure. Aquesta és la teva lliçó. La Sí, confiança no, de... però sobretot Tira endavant. la confiança en les persones. Molt bé. I sobretot amb les dones, que sí, que estem aquí per recolzar-nos, per ajudar-nos i per confiar en projectes Molt i bé. que moltes gràcies a les que heu vingut, a les que no heu pogut venir perquè no tenim Més temps. massa temps i a les que vindreu en un futur o a tothom a qui ens escolta. O sigui, moltes gràcies per això. Tu Lliçons? tens alguna lliçó? Uau. Difícil aquesta, Jo crec que en tinc una, si vols anar pensant. No, crec que en tinc La tens? una. Vale. O sigui, crec que... No sé si és tan lliçó, però sí que és... No és una pregunta, és una reflexió. Molt bé. Però crec que té a veure també amb quan jo vaig començar a venir a gravar els programes, o sigui, perquè al principi sí que venia a gravar-los a la segona temporada, i sí que recordo que jo venia com molt... Potser amb la idea com molt fixa de... Bueno, parlaran de teatre, m'agrada molt el teatre, però ens quedarem en això, no? I de cop vaig començar a veure que en cada programa parlava del teatre, però de teatre, d'interpretació, del món de la cultura, i que era una que es podia extrapolar a moltes coses, no? I jo, doncs, justament com a creadora audiovisual, que també sóc una precària del sistema, totes. podia empatitzar moltíssimes coses i a la vegada com parlant amb amigues, amb companyes de feina, amb conegudes, com moltes vegades he citat programes vostres o els he acabat dient com que escoltessin el... De res. Que bona! Però que és això, sí, com que crec que aquesta, no sé si seria la lliçó, però sí com de cop veure que és un programa, un podcast que s'obre moltes coses, no? I no sé, crec que això és molt xulo. Que mona, es nota que li paguem, oi? No, però avui no, no? Avui és dia Us així posaré un informal. plus a la... Entrava. Avui entrava. Doncs jo diria que... Mira, em va fer gràcia quan en potser 2 o 3 ocasions comptades algú em deia «Ei, estàs escoltant el podcast? Que guai!» Evidentment, gent del sector. I va ser com aquesta sensació de que algú escolta això, saps? Aquesta sensació la tenim nosaltres també. I va ser com, bueno, doncs resulta que sí que hi ha gent que li interessen aquests temes o que li Però això és una agrada. lliçó. És a dir, és com adonar-me'n de que sí hi ha gent interessada en que es parli d'aquest mundillo en el que estem i que és una forma de donar visibilitat tant a les coses bones com a les dolentes, que és el que molts cops és important que es vegin per canviar algunes històries que s'han de canviar. Bueno, jo crec que això que dius té relació amb el que ha dit l'Irene, no? De que nosaltres ens creiem, també els actors, en veritat som una mica com amb el nostre ego i el nostre món, però que realment totes les feines creatives es poden sentir superidentificades, jo crec, amb les coses que parlem aquí. Per tant, una il·lustradora, una dissenyadora gràfica, una... Bueno, total. Una creadora de tema de visual. sous, exacte, el tema es de pot família, sentir complet i per tant arribem a molta més gent que no és només i té a veure amb el que això m'agrada, com aquest sentit de Sí. universalitat de tots aquests Exacte. temes. Molt guai. I també has après la lliçó de ser famós, anar pel carrer, que et diguin Gerard de Tu ets el Narinant. del podcast de Tu Narinant? ets aquella veu que va sonant de tant en tant. Ens podeu ensenyar més al Gerard, sisplau? Sí, sóc jo. Hauríem de posar un plano més a ell. Exacte. Que vergüenza. Vale, n'agafem una altra? Vinga, va. Vinga, Maria. Potser tampoc cal que les contestem totes tots. N'hi ha moltes. No, perquè és que no, en tenim moltes. Agafem Pot ser la primera persona que ho digui, jo ho tinc, Vale. contesta i agafem una És altra. que ens agrada A xerrar, veure. vull dir, per això estem fent un podcast. També de les meves o de qui és aquesta? Quin ha estat el moment més caòtic? Quin estat de moment és meva? Moment més caòtic. Home, un moment caòtic fora de micros va ser amb la pobra Alba Florejacs, que la Gisela la va enviar en un altre lloc i no va venir. A on la vaig enviar? Li vam enviar un taxi. Oi, sí. Va ser amb l'Alba, no? Jo Crec que a l'Alba sí. li vam pagar un taxi. Perquè no li havíem dit... Li havíem dit No, li perquè- havíem dit perquè es va a quin pensar- lloc... clar. No li havíem passat l'adreça d'on havíem de gravar. I es va pensar que gravàvem al teatre on ell actuava. Perquè o alguna cosa molta gent crec que va directament en els teatres, Els molts podcasts periodistes, que tenen molt de... accés en els teatres i tal. I van directament en allà. Bé, qui Això sap, ens va no? passar- això ens- Fer algun dia un podcast d'aquests en algun teatre seria molt xulo, eh? Ho deixem uau, caure. Ho deixem niños. caure. Picada d'ullet. Total, això ens va passar amb l'Alba Florejacs i després amb la Marina Marcos, que l'estimo, que li vaig enviar en comptes de la direcció de la Sala Sicón i la direcció de casa teva.
Que em va dir, soc aquí, i jo, no? I Però ella, això no és sí? greu, això no és greu perquè està 1 minut o 2 minuts. Bueno, casa 4 meva. carrers, pobreta. Però, vull dir, és més greu estar en el teatre que estar a l'altra punta de Barcelona. Bueno, moments caòtics n'hem tingut, Però just avui, muntant això aquí al pis, també ha sigut un moment caòtic, que hi havia gent dient no sé què he de fer, no sé què estem fent, però què fem avui? Sí, perquè aquest sofà no estava aquí, estava en un altre racó. Li han Tot mogut això els mobles ho hem a la canviat. Gisela. Està bé. Bueno, jo recordo també com estar gravant algun capítol i cada cop vingui l'altra convidada a haver d'aturar el capítol. O sigui, com, perquè era això, com que s'havien de condensar diferents capítols en un mateix dia de gravació, com tenir aquests moments de... De gravar-ne 3, o fins i tot també vam arribar a gravar 4 en un dia, quan els fèiem d'una hora. Estem locos, Estem locos. Tio. Uf, acabàvem amb un cap... Sí. A l'últim episodi era com, molt bé. Veies Ja. com l'energia anava Sí. minvant. Però això és l'últim, perquè el segon... Com et deies, tu? El segon prova bé. El primer te despertes i el segon estàs com actiu. Sí. El tercer, a la meitat, aguantes i comences de bafona i al quart ja estàs morint de sí. Per això ara Era fem els així. podcasts més curtets. Sí. Bueno, avui no sé què Vinga, passarà. som-hi, nova Vaig jo? pregunta. Venguen. A veure, alguna del fondo... Aquesta. Quina intriga, de cop. A veure què hi haurà. Clar, com que no has fet res, tu i la Irene... Irene. Aquesta és personal. Ah, però que has fet preguntes per això. Jo no l'he escrit, aquesta. Pros i contres de muntar els vídeos dels episodis. Ai, pobra. Ara vols que deixin aquí tota la merda. És el moment. No sé. Pros i contres. A veure, pros... Que ric molt. Jo crec que és com el millor d'això. O sigui, no de fet, quan em vau dir que aquesta tercera temporada seria... O sigui, com que la gravaríeu vosaltres i que després la muntaria jo, vaig pensar... Només perquè no la podíem pagar doblement per totes les hores. I que realment era el més... O sigui, com... Sí que era el més pràctic. I el més difícil realment és fer el muntatge. Sí, perquè ens només ho gravàvem amb una càmera i tal. Però total, això que vaig pensar, ai, com em perdré el directe, com que és molt xulo, tal... Però de cop, quan m'arribaven els podcasts, ja estava com... Bueno, els vídeos, ja estava editant. M'he fet un fart de riure. Però un fart de riure. O sigui, recordo, de fet, com d'enviar-vos pel... O sigui, quan m'enviava el podcast, en plan, buah, m'he pixat amb aquest, o com anar comentant moments concrets, perquè eren boníssims. I et feia molta il·lusió quan dèiem el teu nom. Sí. Bueno, il·lusió i a vegades era com, vale, està dient el meu nom perquè s'està allargant molt, perquè ja ho veia, realment, quan m'enviava... Sí, sol ser que quan t'esmenta és perquè... Però era com, sempre que m'esmentàveu era com, Irene, perdó. I jo, no, Irene, t'estimem. no et perdono. Clar, si hagués estat trobem a allà... faltar. Mira, potser aquest seria el contra. Que si hagués estat allà, hagués estat com darrere... Corta. No, perquè tampoc ho feia així. Bueno, el Gerard ens feia... Sí, jo mostrava... Ens mostrava el mòbil amb l'hora i nosaltres el miràvem i li fèiem... Oído cocina. Oído cocina, però... No, però clar, que anàvem al... O sigui, és que de vegades és l'hora i encara no havíem fet els jocs. No se'ns dona bé tenir com el rellotge interior, aquest com mental que hi ha gent que té, nosaltres I a més, jo avui, no sé, però no tinc el cronòmetre posat, o sigui Ja, que... posat cronòmetre. No serà Freestyle. cronòmetre. Avui freestyle. Bueno. Irene, perdona'ns. Irene del futur. Vale, no obro un jo, a veure. Vinga, va. O sigui, ara hem mirat l'hora, doncs contem. Molt bé, sí. Quin és el ritual abans de gravar? O sigui, què es fa abans de gravar el podcast? Però ritual personal o ritual de muntar? Tens un ritual personal? Jo només he de muntar, lo meu, lo tècnic... Bueno, tu t'has d'anar a comprar un cacaulat. És veritat. Que no ens és patrocineu, veritat. però si ens És voleu veritat. patrocinar el Gerard, us ho agrairà moltíssim. Un cacaulat amb un cigarrito i aleshores ja puc Això sí, l'hem treballar. d'anar a buscar Sobretot fora. quan gravem a l'hivern, perquè ara mateix, bueno, fresquet, Ha entrat, cacaulat aquí, fresc. ha entrat aquí a casa amb un, Sí, he entrat amb un de l'Starbucks, però d'aquests per emportar. un cafè d'aquests. Del Combis. Algo bevible de cafè o de cacaulat. Sóc addicte, crec. Realment el Tu cafè... tens algun... O sigui, com a ritual. És que no tenim ritual, no? Intentar però- preparar-ho tot el màxim ràpid possible. Corre a última hora. El nostre Llegir-nos- ritual és arribar corrent. Llegir-nos les preguntes. No, el que fem, que això no ho veieu, és que quan venen les convidades, les assentem un moment, els expliquem una mica, perquè n'hi ha que sí que ens han escoltat, n'hi ha que no, però és una mica explicar-los què passarà, no? I llavors també els diem que sonen músiques, però que no ens les tira en directe el Gerard. Llavors nosaltres, quan sonen aquestes músiques, fem així. Tiqui. I és el temps que després es tallarà, es posarà la música, el que sigui. Aleshores, els expliquem una mica això i que si hi ha qualsevol cosa que estiguin incòmodes o el que sigui, doncs que no pateixin en el moment i que després ja tallarem si cal tallar o el que faci Què ha passat? Sí. Hem tallat coses. Sí. Aquesta tercera temporada no havia passat mai. No, Aquesta tercera temporada sí? no havia... tallat mai, jo crec que sí. Sí, sí, No. sí. Jo crec que Jo me'n recordo. Sí, de la jo, segona sí. també.
Pot dir joder, aquí? Pot Sí, dir joder? una cosa que té a veure de vegades amb ex i coses així. És veritat. Segona temporada, sí. Marugeig. Sí. Marugeig. Bueno, sí, no cal dir els temes, però a vegades ha sigut perquè algú això, no? Que algú ha arribat i se'ns ha tal. Aquest any també ens ha passat bastant perquè de cop no havíem borrat bé els vídeos dels nostres mòbils i se'ns havia acabat la gravació. Problemes tècnics. O perquè algú de cop després pensant i ha dit ui, m'he sentit potser incòmode o em sentiria incòmode que això sortís, llavors No, també, ho tallem. però realment no s'ha sentit... O sigui, l'últim que has dit, me sentiria incòmode si això sortís, però que ho ha deixat anar perquè realment hem aconseguit que se senti molt còmode, que això és una cosa a favor nostre. Sí. No? Hem aconseguit com que se sentin molt còmodes i tal, que és com estic parlant, com si estigués en el sofà de casa meva, com avui estem al sofà de casa teva. I després hem pensat, un moment, que això es publica. Estem aquí molt còmodes, tancades. Petit comitè val, però potser no cal que tot Catalunya que ens escolta s'entén. Exacte. Vale, seguim. Vinga. Qui li toca agafar? Ja, Gerard, et toca agafar pregunteta. Vaig pel segon, ja, eh? Ah, sí? Doncs qui? vale. Ja està bé. I tu? Vaig pel segon. També. A veure què tenim aquí. Ui, és boig. A quina dona us encantaria poder entrevistar? És que n'hi ha moltes, eh? Sí, a veure. Mira, la Mireia Xalà, que la tenim apuntada, per exemple. Des de la primera temporada, Des de la que primera no va poder temporada venir. en el nostre Excel. I, per exemple, a mi és una actriu que m'agrada... Bueno, és que hi ha moltes actrius que m'agraden molt. I hi ha actrius que m'agraden molt, que pensava tant de bo poguessin venir, que ja han vingut. O sigui, que això és xulo, Cert. no? Que hi ha coses que hem aconseguit. Jo sé la de la Irene. Ah, sí? La Irene, encara que no estigui en els rodatges, el dia que vingui la Clara Segura, vol estar segura Vol estar segura d'estar amb a nosaltres. Sí. Que després estarà allò jo. Però la podeu portar, Encara Podem, no. Ho hem intentat. No hem parlar amb ella? No, crec que no. O sigui, no hem aconseguit el seu contacte. I hauria d'haver parlat jo, m'hagués fet molt pesada i hagués vingut. Mira, Per què? La coneixes? No. Ah, Però com a com fan, parlant-li... no? Com a fan. No sóc aquest tipus de persona. Però sí, quan vingui estaré allà, en un raconet. tu, Gerard? Jo... És que no sé per què em ven coses de l'àmbit familiar meu personal. Què vols dir? De dones de la meva família. Que voldria entrevistar algú de la seva família. Mira, jo recordo quan era adolescent que ens van fer com un treball a classe de preguntar no sé què als avis. I era una cosa de la feina, del món laboral, i vaig preguntar al meu avi. I ara penso, joder, i la iaia? Saps? Ja. Perquè Sí, bueno, les àvies en potser aquella no època tenien era només tant la de món cuidadora laboral. del seu marit, la criadora del nen. Sí que em consta que ajudava a casa amb temes de l'empresa, una miqueta, no sé, números i coses així, però de saber, perquè ella va pintar també de jove... De saber les seves passions, les seves inquietuds, els seus... I també com va viure aquella època i que segurament era conscient de totes aquestes pressions socials, estètiques, de tot el que hi havia en aquell moment. Sí, és com fer una mirada en el passat amb algú així, que jo conegués. No sé, és el que m'ha vingut pel cap, la meva àvia. Sí. Heu de llegir relacionat amb aquest tema Les nostres mares. Ai, sí, jo l'he Plorareu, però si hi ha alguna oient que encara no l'ha llegit, que se'l llegeixi. De la Ara Gemma que just ha Ruiz. sigut Sant Jordi. Exacte. vinga, va. Som-hi. Tens alguna de meva, també, porfa? Que totes són de la Gisela? És que n'he posat més jo. Per percentatge? meva. Oh. Ah, no, és teva. Tenim una lletra molt similar, Gerard. Sí, cert. Quan tindreu una feina estable i ortodoxa? Tu quan acabis la carrera, Gerard... No sé si és tan ortodoxa aquesta feina, la que estic apuntant. Bueno, però els psicòlegs també de vegades són autònoms, eh? Sí, no, és la meva intenció. Ja O tinc cobren pràctica. en negre, he de Tinc dir. pràctica. Vale. Això, Autònom això ho és- tallarem. Autònom és ser ortodoxa per tu? Bueno, Però ja ho ets. no ben Mentre bé. tinguis un horari fixe? O sigui, jo estic O què bastant és? feliç amb el tema de poder anar fent feina amunt i avall, diferents dies, diferents horaris. Crec que això no és gaire ortodoxa. La gent està acostumada a tenir uns horaris molt més Ja. fixes, o potser fer matins aquest dia, tardes aquest altre dia. I, no sé, quan vagi cap al camí de la psicologia, que m'agradaria potser barrejar amb el tema de l'art, veurem com ho faig. No crec que sigui una feina ortodoxa de cap manera, sinó que acabarà també sent alguna cosa com I plan per què poses freelancer. aquesta pregunta, Per Gerard? vosaltres. A veure, hem de dir que la Maria ja té aquesta feina ortodoxa. Es No? podria dir, així. Tens una feina amb un horari fix, amb un sou fix, Ah, sí? en un lloc fix. O sigui, El lloc no es mou. Se sent gens orgullosa, eh? no, home, sí.
Però no passa res. No, és que ja... Cada cop m'estic convertint més en una senyora de bien. Jo que he intentat... Jo que el meu objectiu a la vida ha sigut ser adolescent del màxim temps possible. I ja he deixat el patinet, m'he passat a la bici. Hem de dir senyora de bien. que la Maria, és veritat, ha portat una bici aquí plegable, gegant. Una bici plegable, és que és de elèctrica, és de senyora bien total. Uau! La Maria treballa al TNC i la paren pel TNC per dir-li que escolten Narinant. Ah! Això m'ho has dit. Home, això és maco. Vull dir que ho estaran... Segurament et veuran. No, i em trobo convidades. I em trobo convidades. que guai. I jo li dic, però digue-li a no sé qui que vingui. I ella, no, que estic treballant, no li puc dir. Home, té raó, pobra. Clar. Home, però s'han de fer servir els recursos que es tenen. Sí. Bueno, jo m'he apuntat a la borsa de treball de funcionària. És veritat, un dia jo li dic a la Gisela què tal, com estàs? I m'ha dit, objectiu ser funcionària. I em vaig quedar, bueno, això és que no està molt bé. No li faré gaires més M'ha agafat preguntes. calor de cop. Veig que la pregunta era pertinent, doncs, eh? Sí. Mira quina coincidència. Sí. Ara, m'arribarà, no ho sé, ho voldré, tampoc ho sé, per això que tu dius, no? Per la flexibilitat. Ja. Però La vida ens d'alguna encamina manera... una miqueta. Sí, o sigui... Ja es veurà què passa. a menys que la Maria m'enxufi. Ens deixarem portar. I la Irene... Jo li vaig demanar a la Gisela que m'enviés el link de funcionària. T'ho vaig enviar? M'ho vas enviar però no m'hi vaig Ah, apuntar. vale. Estamos en la mierda, eh? Estamos en la mierda absoluta. Bueno, segur que hi ha oients que són funcionaris i funcionàries i estan pensant feu. Bueno. Feu. Feu bé. Bueno, però fes, per exemple, som funcionària si s'han tret opos. Ah, no, jo Els dic profes acaben d'administrativa, tots a psicòleg. Bueno, Jo també hi vaig al psicòleg. per les condicions. Exacte. Ja, però però per vull les dir- condicions que tenen, Exacte, pobres, i del el número de nens a classe, de Sí. la diversitat de Les les classes. circumstàncies que es troben. Estem a favor de la lluita dels docents, que se sàpiga. Sí. I dels sanitaris i de tothom, a totes les lluites. Nosaltres estem a totes les lluites. Vinga, me toca a mi. Més. treure Som-hi. paper. Això és molt divertit, eh? M'està agradant. A veure, jo crec que ens estem allargant, però... No. Doncs vinga, va. Quantes preguntes Segurament. creieu que podem treure? No ho sé. No, és molt divertit. A veure, Segur que els encanta a les nostres oients. Algun fun fact igual a fet curiós del programa? Fan fac. Fun A fact. veure, Gisela, Els dic jo i els he pensat, és que és la meva pregunta. és la teva pregunta, ja ho he Vale, vist. va. Això us agradaran, perquè són salseos. Fun fact. Un que tenim... la parella. Exacte. De Això és molt Narinant, fort. de Narinant ha sortit una parella i ningú està aquí. Va ser una... De cop. Va ser una convidada de la primera temporada. Primera temporada, espera't, que No direm de la noms. segona, no diré. Ja ni Ah, tu hi eres. Sí, Ni me acuerdo ja. Ah, de l'inici de la segona Veure. temporada. Bueno, de la segona temporada. Vale. Una convidada de la segona temporada que va trobar l'amor gràcies a Narinant. Estic angustipada. S'està emocionant. Sí, segona temporada confirmada. Segona temporada i podem confirmar que la parella va viento en popa. Es casen? Segueixen. Es casen? Però explica No. com... Ah, vale. Però una cosa, no estàs dient com va ser? Va ser un oient que va veure el capítol o l'episodi, li va agradar l'episodi, va posar algun like en algun dels vídeos que vam penjar i llavors a partir de les xarxes doncs, es van conèixer a través de com d'anar anant. O sigui, si no haguéssim entrevistat aquesta persona, no s'haguessin trobat. Que bonic! Hem Sí. fet de... Com es diu això? Celestina? Això. Sí. Per això de venir a Narinant. Exacte. Celestines, mare meva. No heu d'anar a la gran cita, no. Heu d'anar a Narinant. És que és un Exacte. tema que es parla, que aquí es parla, la gran cita. Més fun facts. N'havia pensat més i no me'n recordo ara. L'autopregunta, no? Sí. Bueno, si me'n recordo d'algun altre ja us ho diré. Ui, en teníem diversos, eh? Si no, seguim Ai, mirant. i quan seguim, tingui el perdó. Jo Doneu. crec que una cosa divertida que moltes oients podran haver-se fixat, o també amb els Reels, de, per exemple, episodis que... També perquè les actrius en general, bueno, a mi em passa que potser un dia estic com m'encanta la meva feina, l'endemà és com deixo de ser actriu, ja no vull fer-ho mai més. Ja. Llavors crec que som com cada dia una actriu diferent. Llavors, que alguna convidada ha vingut en el mood de m'encanta la meva feina, és veritat que és difícil, però la faig amb il·lusió, quan se m'acabi la il·lusió, doncs és que per què actuo? I nosaltres, clar. I nosaltres, clar, exacte, i a més anàvem empatitzats com sí, i després ve una altra. Se m'ha acabat la il·lusió, és una puta merda, no sé què, i nosaltres, És que ja estic farta, i nosaltres, ja. I quasi al mateix dia. Va ser el mateix dia. Va ser una darrere l'altra. Sí, I nosaltres empatitzem màxim amb les dues. Bé, som camaleòniques. Som-hi. Qui va? Què fem, la última? Vinga.
Home, ja? Hem de més, Home, hem de n'hi ha més. moltes, Maria. Però Ja, pot però ser és un que- programa especial, la gent. Clar. Voleu que us No hi ha jocs. Voleu que us digui quan portem? No. Voleu que m'aixequi? No ho pots veure allà. Vale. Si vols. Ah, tu pots veure des de... Vinga, va, jo crec que aquesta pot ser una molt bona última pregunta. Vale. Però n'hi ha més, n'hi ha més. És el que jo volia. Vinga, va. Per acabar plorant tots. Ai. Quins són els vostres somnis frustrats? Hòstia, Gerard. Jara, com es nota que està estudiant psicologia? Jo dient, farem un recull de moments divertits del No, podcast. recollirem trauma. Recollirem Podem fer la cara recollirem ara, trauma. ja. No cal que sigui res massa Somni frustrat. Mira, a mi m'agradaria Sí, sí, justament, sí. i amb el podcast és un somni frustrat com que ja és menys frustrat. Ui, Això és del carrer. tocant algú. Vale. Digues. A ser locutora de ràdio. Ser locutora de... I justament és de veure, no?, amb podcaster. Uau. Tot i així, Catalunya Ràdio. Quina revelació, però, en aquest moment, eh? Algú té una alarma al mòbil? No. Vale, el veig. Coses del directe. Coses del directe. Molt ja bé. està separat. Tu, Gisela? Si no vols, no cal que ho diguis en aquest moment, podem treballar-ho més endavant, ho parlem. Costa 50 euros la sessió. Vols ser la meva primera ja està buscant pacient? clientes, Àngela. Jo el tinc clar. Jo també té el teu. Sí. Sí. Ah, clar, és Saps veritat. els- Ah, sí? Sí, és A veure, curiós, jo també però vull saber. jo volia ser actriu. Ah! Jo vaig tenir... O sigui, jo estava estudiant comunicació audiovisual i estava a tercer de carrera i recordo d'estar a punt de deixar la carrera perquè volia anar a l'Institut del Teatre a fer les proves, uala. ser actriu musical, perquè jo també havia volgut ser ballarina. Jo he volgut ser moltes coses. Per això ara faig de tot i res a la vegada. Però sí, jo crec que aquest és el meu somni frustrat, ser actriu de musicals. perquè Bueno, encara mai- pot ser-ho, no? Sí. Mai és Ara, que et guanyis bé la vida i tal. Bueno, ja saps com és les coses, has editat molts narinans, però de poder estudiar, no? A qualsevol... No te diuen a cap escola, per exemple, de... Bueno, igual que a la universitat, que pots estudiar a qualsevol carrera en qualsevol edat, no? Ja. No hi ha cap universitat que te presentis, jo que sé, fins i tot amb 50 anys. Després o així. potser no podràs treballar d'això. Llavors no sé si el somni és complert només clar, amb els estudis, exacte. però... Però justament amb teatre, ja, o sigui, Sí, no? com que reflecteix no, una mica tant al cinema Tu com també als pots ser teatres. locutora de ràdio, Maria? Exacte, sí. Bueno, No, però estic bastant Però en saps pau què amb vull això, dir? O sigui, com tinc molt clar que és un somni frustrat i... Sí, estic en pau. Mira, jo crec... també tampoc es pot fer tot el que voldries, No, perquè clar, a mi clar, de vegades exacte. voldria fer moltes coses. Sí, sí. 100%. I que jo un dia vull ser actriu, l'endemà ballarina, Exacte. l'endemà cantant i l'altre Exacte. directora de cinema, saps? O sigui, no, Jo tot això també. Però oi? jo crec, aquests dies he estat pensant, jo amb 16-17 anys vaig escriure una novel·la. Oh? Sí, i ahir l'estava fullejant. I potser un dels meus somnis frustrats és ser escriptora. Mira, bueno, has escrit teatre. Sí. A part de que quan era petita volia ser Que veterinària... dramaturga i escriptora. Tal... Ah, i dissenyadora d'interiors. Uau. Sí. Bueno, has dissenyat alguna escenografia, segurament. No. Ah. No. Això en les meves companyies, ho deixem als escenògrafs perquè no... No. O sigui, disseny d'interior... O sigui, m'agrada molt arribar a un pis buit i Imaginar o decidir Sí, com... i si tingués... O sigui, si fes amb els diners dels altres, encara Encara seria molt millor, més no? guai. Perquè sempre t'ha tocat fer-ho amb els Exacte. teus Molt bé, diners. molt bé. I tu, Gerard? Doncs... Jo? Filòsof, era. Jo? No, però abans tenim coses ja... Tenim coses d'abans que estan frustrades. A veure, a veure. No, de fet només em ve una al cap, que és que m'hagués agradat, tot i que segueixo mig agafant-me en aquella pota, tocar música per moltíssima gent. Anava a dir guitarrista de rock o alguna cosa. Ser el cap d'un grup de música i tocar per milers de milions de persones. Sempre Ah, ho de penso milions. també quan està en un lloc Sí, vull que tocar tu, per milers de persones. que tu No sé per què. cantis una cançó que has creat tu amb el teu grup i que hi hagin milers de persones a sota que se saben la teva Això cançó, ha de ser- ha de Això ha de ser posar molt bèstia. tant la pell de gallina. Una Però barbaritat. tant. Molt bèstia, I com O per fet sigui- comunicatiu de un munt d'individus que estan allà, Vibrant que amb la estan teva tots música. vibrant a la vegada amb tu. Bueno, és amb com teatre és també un somni, passa és això, una- que és una- vibra el Exacte, públic amb el amb tu, teatre és el realment. més proper que he viscut O sigui- de sentir-te en connexió amb un Sí. col·lectiu. És, no sé, m'agrada connectar amb els altres. Per això estudia Està tan intens avui el Gerard. Sí, Per això no el deixem parlar en els episodis. A veure, episodi preferit. Quin és el vostre episodi Jo preferit? de sabia les que teves faries aquesta temporades? pregunta, Gisela. Home, clar, és De que estem totes fent les això. temporades o d'aquesta última? De totes. És difícil, Mare de eh? Déu, quina pregunta, Gisela. Però si sabies, te l'hauries d'haver pensat. El de la Marina Esplugues.
Barriendo pa casa. Clar, És el perquè- 10è episodi de la temporada 3. Carai. Home, perquè era com jugar a casa. Com que me la conec un munt, va ser com... Estamos aquí de confi màxima, vull dir que va ser molt guai, va ser Això molt passa que guai. quan coneixes la Vaig convidada... passar superbé. Tens com... Perquè nosaltres, de vegades hi ha convidades que ens venen i ens diuen ai, estic una mica nerviosa. I nosaltres també Molt, estem sí, nervioses. molt. I el fet de que ens coneixem, jo crec que tant de part d'elles com de part nostra, de vegades fa que no estiguem tan nervioses, no? Quan ve com algú que no hem parlat mai amb ella ni res, de vegades, tot i que hi ha persones que ens han sorprès, que potser han arribat i han fet com ai, i ens han transmès com una calma o com una confiança. Si estem que de cop nervioses just semblava abans de que- començar, però havent començat ja que està. ens coneguéssim de tota la vida, no? El meu episodi preferit veure, digues. és el de coordinació d'intimitat amb l'Aida de Això, Sàrrega. espera't, que us dic quin això era episodi temporada- és, que ho tinc El aquí recordo, apuntat. Tu recordo t'ho saps de molt bé, memòria? És la temporada 2, no? És la temporada No està 2, gravat. episodi 8. Episodi 8. Que, a més, escolteu-lo. vam portar l'Aida de Sàrrega, moníssima, o sigui, haguéssim fet 2 hores d'episodi, perquè és superinteressant d'escoltar, i un cop vam treure l'episodi, no sabem si casualitat o què, de cop s'estan Ens van fent copiar. una de vídeos, i una d'entrevistes, i una La setmana següent estava a TV3, l'Aida, també. Sí, bueno, crec que pot ser el mes següent, però Però vull dir... catapultada fins a No, perquè ella curra molt i ho fa superbé. Però com de cop va ser un boom el tema. Abans de ser d'intimitat ja havia fet molt de coach. Era coach, és actriu, sí. Però la qüestió és que de cop vam treure un episodi d'un tema del que no s'estava quasi parlant i de cop ara no se'n para de parlar i molt orgullosos de que passi, però ens agrada pensar que hi tenim alguna cosa a veure. Episodis preferits? Jo no et sabria dir un, de veritat, Jo és que no és episodis, són moments, però crec que hi ha com els moments en els que més he rigut. A veure, digues algun moment en què has rigut molt. O sigui, n'hi ha 2. Un és l'episodi crec que es deia Júlia Jové, pot ser? Sí. De la Júlia Jové, que tu vas estudiar amb ella Sí. i que hi ha com un a veure, moment doncs, on... quin Egos, es deia episodi és? algo dels egos. No, és tenir ofici al final. Vale, però parlàvem sobre egos. Bueno, Sí, però vam pensar que si el titulàvem ego, com ho vam dir? Bueno, tenir ego o tal, que semblava que ella tingués ego. Justament volíem parlar... Avui tenim aquí I a volíem l'actriu amb més parlar ego. del revés, volíem parlar de si s'havia trobat amb gent Exacte, que tenia cert. egos i tal, però no que ella tingués Però va arribar el egos, tema al i va passar el que va contrari. passar. Sí, va passar exactament amb el tema això. aquest de... Però tu, m'hi bé, malament, no sé què? Sí. Jo recordo com un moment molt concret que tu... que semblava que la Maria l'hagués portat aquí per tirar-li les patates. la meva pitjor amiga o com cosa així. Crec que ho vas dir tu. Com una venjança, no? No, perquè la Gisela va dir, em pensava que anaves a dir, i llavors vaig jugar-ho. Ah. Cert, perquè vaig començar a parlar de que hi havia molts egos en la meva escola on vaig estudiar teatre i que és com vaig conèixer la Júlia i clar, tu vas dir, ostres, està dient com que hi havia molts Sí, vaig anar a egos. trencar el gel perquè no sabia en quina situació estàvem. Jo no m'havia llegit el que la Maria anava a dir. Sí, és veritat. Va ser un bon moment, sí. Aquest és un moment que et va fer molt de riure i quin altre? I el que està en el top 1 va ser el moment de la Nadala del patinet. Heu d'escoltar l'episodi Fum Fum Fum, episodi 6 d'aquesta temporada, perquè en Gerard parlàvem del Nadal, de la feina d'actors i actrius per Nadal, Em falta cultura, em falta i en cultura. Gerard va dir que la seva Nadala que li agradava més era... Quin era? Si tu vas, Si tu vas al cel, amb patinet, fes-me un bon I lloc. el bo que em pugi és que jo. quan li vam dir que no era una Nadala, va dir, no! Diu, però jo recordo cantar-la mentre menjava panellets. I nosaltres, és que els panellets no són de Nadal, Gerard. Aquí sí va ser com un bum, van escalar. I jo, no sé si ho està fent en broma o no, no sabia fins a quin punt riure. seriosament tot ell. No sé, se'n disassocia la vida en general, a mi. Molt bé, Vaja. està bé. Sí, també vull fer una cosa que no té res a veure amb que sigui graciós, però una cosa que, com una observació és, que les convidades venen superdivines, com superguapes, com que es pentinen i tal, i nosaltres venim com suades a treballar tot el dia, despentinades, que sempre estan elles divines, que potser la tercera temporada ens hem de posar nosaltres també. No passarà. n'anem- Una altra cosa, exacte, una altra cosa que no sabeu que passa és que com que nosaltres gravem més d'un episodi al dia, el que fem és entre convidada i convidada, que ja estan allà, diem, vale, tu sabeu un moment, és que ens hem de canviar i ens estem allà com canviant de roba per fer veure que és un altre dia, quan en veritat està sent tot el Perquè mateix. no us roba, el penseu pentinat. que anem sempre vestides Com s'ho iguals. curren, Oients. Però com la s'ho Maria curren. moltes vegades s'ho deixa, llavors dic, bueno, jo et deixo aquests pantalons, ara posa't un jersei que t'has Així és. portat i a veure... Així és. Molt bé.
Ai, que s'està acabant, Ai. S'està acabant, jo crec que hem d'acabar. La Maria avui té ganes d'acabar. No, és que ja veuràs... Durarà molt, No, durarà moltíssim. Durarà molt. Vale, vale. L'Irene ens matarà. I encara haig de dir algunes coses. Acabes de treure... Encara de xerrar. Estàs escollint preguntes? Haig Ara de ja dir- sí, perquè la Maria no em deixa dir preguntes. Haig de dir algunes coses. Està com traient Mira, jo totes la les que volia que teves. sortís ja ha sortit. La de Somnis frustrats és la que volia El que Gerard sortís. també preguntava, això ràpid, com pim-pam. Si Vale. féssiu un programa de tele estil Narinan, quin nom li posaríeu? Narinan. No, És que sabia que ho A veure, diríeu. No, Gerard. no pot ser Narinan, ha de ser un Clar, altre. No, sí, Narinan. Jo li diria- Narinan, també queda bé per televisió. De cul per terra. Vale. D'acord. Ho vendrem a TV3. Alguna vegada heu hagut de tallar algun episodi? Sí, ja ho hem Sí. explicat. La Irene té molta feina. Pobreta. A veure... Heu dit alguna cosa que després heu pensat, uf, això sobrava? Sí. Sí, efectivament. Però això sí, però Sí. jo ara estic pensant tota També. l'estona en tot el que he dit que sobra. O sigui, En aquest potser episodi, retallo tot en aquest episodi hi ha hagut un moment que la Maria m'ha mirat com Gisela i dic, Però he de dir que després no ho tallem. Jo vaig tenir una ratllada molt gran perquè una convidada va voler tallar una cosa i vaig pensar, buah, Jo també ho he dit, jo sí. també he dit coses aquí i em va agafar una ratllada, dir, potser parlo massa de la meva vida, potser hauríem de tallar-ho. I el Gerard em va dir, Gisela, no, tia, està bé, està bé. No em donis feina. I jo no he escoltat aquell episodi, bueno, o sigui, he fet els talls, però no he escoltat aquell episodi per... Està tot bé, està tot bé. Què diríeu al vostre jo del primer dia de gravació? Bueno, té a veure amb la Ostres. lliçó. Sí, té a veure amb la lliçó. I de que no ens escoltaran només Dorm les bé, nostres mares. dorm bé el dia abans. Ens escolta molta gent, ens escolta molta gent. Per quan la cançó de Narinan sencera? Ai, Uau. Gerard, això sí que ho necessitem. Ho tinc pendent, no ho sé. Fa 2 anys que ho té pendent. Sí, Mare quan tingui un rato m'ho miro. Ah, ja. Aquesta Pobre. cançó... També li estem demanant treballar gratis, que són coses que Bueno, podem intentar-ho posar dins el pressupost de la quarta temporada, Sí. però ens has de donar material. Vale. Aquesta cançó va sorgir del dia que ens vam anar a fer fotos amb el Sergi Panizo, amb la Maria. Ah, sí? Va? Sí, que vam dir, vale, per la primera vegada que ens fèiem fotos per Narinan, i va ser, deixem-nos anar una miqueta perquè sempre posa nerviosa, encara que ho hagis fet moltes vegades. I jo tenia molt al cap una cançó de Pereza, era, no? Sí, sí, de sí. Pereza, Ai, sí. de les princeses. Sí. Princesas, Sí, sí, sí. tipos que coleccionar... Vale, doncs vam fer totes les fotos, o sigui, una hora i Amb pico o aquesta- dos, amb aquesta cançó. amb diferents cançons de Pereza. Però I aquesta llavors va ser la va que em vas passar de referència. Exacte. I va ser, ha de ser això, Vale. la sintonia Narinan. Ha de... Com rockero así, alegre, que pin, que pon. Però que vagi malament, com tot Sí. a la vida. Vale? Bueno, la Gisela, com veieu, vol acabar totes Sí. les preguntes. Sí. Aquesta és Ens meva. sap greu. Una mania que tingueu, una mania si us que esteu tingueu. avorrint. Una mania que tingueu, va. Però amb Narinan o a la vida? A la vida, a la vida. Uf, jo tinc moltes manies. Quina mania? Jo netejo els plàstics abans de treure-los a la basura. Això no és una mania. Jo també. Això no és una mania, això s'ha de fer, però no és una mania. Jo no ho faig, confesso. Ah. Retratada. Però no és una mania. Quina Jo em mania sento, jo em tens? sento maniàtic, no sé. Estic netejant la basura. Però una No és mania és com com una algo mica- que necessites fer perquè si no... No? Depèn del grau de mania. Jo tinc una mania, A veure. no sé si és mania, però a casa meva, o sigui, hi ha molts tipus de coberts, vale? Perquè és un pis... D'estudiants. No d'estudiants, perquè no som estudiants, però com que no ens podem Compartit. independitzar, doncs és un pis compartit. I hi han com molts coberts diferents. I les culleretes, sobretot, n'hi ha moltes de diferents. Llavors, jo tinc una cullereta assignada per a cada cosa. Ja veig per del on pal. vas. Iogurt, aquesta. Sí. Pel cafè, l'altra. I a vegades, o sigui, com tu saps que jo estic a la cuina perquè comença a sentir com el soroll dels... Crec que Buscant la cullereta. La cullereta. Ho comparteixo. Veig que tenim aquest mateix nivell de... el que sigui. Esteu fent maig? Heu d'anar a la gran cita? Manies? És que jo no tinc manies, jo Toma crec. ja! No, en veritat, soc com molt... És veritat. Despreocupada, està bé. De fet, de fet, crec que la meva mania és... La gent maniàtica. La gent que No, sí, com en plan, coses de que la gent... O sigui, em posa nerviosa que la gent tingui manies de coses. No, però no de coses com una cullereta. Aquesta és la teva No de mania. coses d'una cullereta, coses que a mi m'acostaria com conviure, com per exemple, gent que diu, pues no me vull seure al sofà perquè hi ha pèls de la teva gossa, o coses així, saps? Que és com, ja, pues no vinguis a casa. O Fora de mi casa. Exacte. O sigui, hi ha pèls de la meva Molt bé, gossa molt bé. tot arreu. Molt Com, bé. saps? En aquest sentit és Sí. com... Fa mania la gent amb manies. Però manies d'aquest sentit, que sé que els hi faria mania entrar a casa meva, saps? Llavors és com no entreu. És que jo tinc manies, ara no sé quina dir-vos, perquè no em venen al cap, i quan això ho vegi o ho escolti la meva parella, es cagarà amb mi, perquè dirà amb això i això altre i allò altre. I ara mateix
Bueno, si no, next, no pateixis. Això crec que no és una mania, però, per exemple... Nosaltres Ara, jutjarem. Jutjarem. Digues. Benvinguts al podcast per de exemple, psicologia de Mari Nen. Està agafant... Però, per exemple, no jutgem, jo necessito acompanyem. que al matí, i això quan era adolescent no necessitava, i els meus pares diran què estàs dient, però jo necessito que es faci el llit i que es faci bé. Perquè jo, quan arribi a casa, estigui ben fet. Si jo sóc l'última de sortir del llit, jo el faré bé. Això li dediques a la teva parella? Sí, Mar, aquest missatge és... També ho fa. Però vull dir, aquesta és una de les meves manies. Però és que després no... És que És això protocol o com... és mania? Clar, és que per això et dic que no sé si és mania. No, Però, no. home, Jo crec que és una cosa que tothom hauria de No fer. està malament. Jo no ho faig. Però quin és l'objectiu? Perquè justament s'ha ventila millor el llit de Però és que jo però amb el llit deixes una després... estona de Clar, set, amb la el finestra fas. oberta i després el fas. Clar. Tant de temps tens al matí, això està aixecar-te molta estona abans. Mentre vas a fer el pipi, et vesteixes tal i després fas el llit i tanques finestra. Jo estic amb tu, S'ha de ventilar tot el dia. És que quin és l'objectiu de que estigui al llit fet just quan anar a dormir? Quan entres, una pau... No, mai ho entenc. Una pau interna, no sé. Jo ho O sigui, només si venen convidats a casa i has d'ensenyar l'habitació. És el dia que la Maria endreça l'habitació. Està bé. Bueno, Vinga, va. Això no volia que anéssim Anem a casa acabar, seva. perquè és que, de veritat, que segur... estem No sé desbocades. quina hora és, però segur que és molt tard. Cosorro. Abans de dir-vos adeu, us recomanem cosetes, que heu de continuar anant al teatre. Us recomanem, per exemple, El firmament. Gisela, ja prou amb les preguntetes. Heu d'anar a veure El firmament, una obra que es fa al Nacional a la Sala Petita, dirigit per la Gara Roda, una actriu i directora, sobretot, més jove que nosaltres, que ja està dirigint al Nacional. m'has posat en el teu grup de bellesa, Maria? És veritat, potser és més jove meva i no més jove teva, tens raó. Quants anys té? No, Quants anys té? No ho sé. No tu, la Gara. Ja, no sé si té 30 o si té 30 i molt pocs. Ah, bueno, sí, és més jove que jo també. Bueno, tu també tens 30 i molts pocs. Tinc 31 que i pot ser, pocs. és que pot ser que tingui 31. Ah. Sé que té menys de 35, però no sé si té menys. Està més a prop dels 30. M'ha pegat un bocau, tu, Bé, gato. m'estan fent bullying Per què no estaves tocant? per ser vella, però no passa res. No se'm nota. Dit això, hi surten... Bueno, a part de que serà una obra superxula, hi ha 14 dones en escena i només un únic actor. Cosa que hauria de ser Per fi! més sovint. Seria jo, aquest, no? Llavors, hi surten 3 narinantes. Sí? Sí. 3 narinantes juntes en escena. Júlia Jové, episodi 4 d'aquesta temporada. Maria Garrido, episodi 8 d'aquesta temporada. Esther Cor, episodi 3 de la primera temporada. Una de les primeres en confiar en nosaltres. Exacte. Aneu-la a veure. És una obra molt xula. L'escenografia ja l'he pogut clitxar, és molt xula. Parlen, o sigui, estava ambientada fa com 350 anys enrere, quan les dones tenien zero poder, érem només com dones i procreadores de fills. I per primer cop se'ls hi... O sigui, tenen el poder de decidir una cosa molt important i han de ser capaces de decidir i no saben prendre decisions perquè mai ningú els hi ha demanat que decidissin res. Els hi han permès, no? Sempre han hagut de fer doncs, el que els hi deia el seu marit o que els hi deia el seu pare, no? Que és com hem viscut les dones, malauradament. Estarà fins al 14 de juny al Teatre Nacional, no us ho perdeu. També vull parlar de Contra Antígona, lliure, dirigit per Andrea Jiménez, i que és una directora superxula que treballa molt amb Victoria Spunsberg i que li fa últimament, tots els espais escènics de l'Andrea Jiménez, aquest també, el de Contra Antígona també, li fa la Judit Colomé, que també és narinanta nostra, convidada de l'episodi 15 de la segona temporada. Vam fer molts episodis la segona temporada. Sí. Llavors, tornen a haver-hi aquest... Com es diu tàndem quan és 3 i no 2? Triàndem? És que això he escrit alguna cosa així, no sé com és. I tampoc és que trio. continuen a Trio, treballar, no? no? Que la Victòria escriu, l'Andrea dirigeix i la Judit fa l'espai escènic. I han fet unes quantes obres així. De fet, la primera obra que van fer així va ser Mal de Corazón, de Cia Solitària, que la van fer al Teatre Nacional, que és on es van conèixer les 3, i van ser, no? Tu que parlaves de sororitat fa una estona, van ser 3 dones que es van entendre molt bé, una escenògrafa, una directora i una dramaturga, i des de llavors han
fet moltes altres obres treballant juntes. I, de fet, aquesta primera obra que van fer a la sala petita del TNC torna a la Villarroel, Mal de Corazón. O sigui que... Es diu així, Mal de Corazón. És que no, crec que li deien Coraçao, Coraçao. com així, com amb una mica... Però no ho sé dir. Portuguès. Exacte. I torna a la Villarroel fins al 21 de juny, o sigui que també us la recomano. És que hi ha teatre a l'estiu, també, eh? Sí. O sigui que us deixo amb aquestes 3 propostes i res. Has dit 3? Ah, sí, perquè Contra Antígona és Cert, el cert. lliure, amb el de Corazón a la Villarroel, i el Firmament, mira la Mel, per fi, se'ns està dient adeu ja, s'acomiada. Marxeu de casa meva. Marxeu de casa meva. Doncs Mel, ja et deixem. Fins aquí, nostres oients, que passeu un molt bon estiu, aneu al teatre, aneu al Grec. I... Gaudiu, també. També gaudiu. Aneu a la muntanya, també, marxeu de la City, per favor. Aneu a un llac. Doncs res. Gelat, platja, també. Fins Exacte. llavors... Espera. Encara no. Ens veiem... No. La pròxima temporada... Ah, sí? Més i millor. I fins llavors, ens veiem a Platea! a la muntanya, i al llac, i a la platja. Ale, ciao, ciao.